projecte independentista tira endavant, es constata, a més, que aquí totes som necessàries, però que ningú és imprescindible. I el senyor Mas, aquesta nit, també ho hem de dir, no és imprescindible. Creiem que en el Parlament autonòmic no hi havia precedents d'un espai netament anticapitalista i, per tant, és una molt bona notícia que siguem una espurna en aquest sud d'Europa rebel. Per tant, assumim amb molta, amb moltíssima responsabilitat aquest mandat, l'assumim amb il·lusió també, perquè entenem que representem aquelles companyes les que des de fa molts anys militen en l'anticapitalisme i que mai, mai, mai han cedit. Per tant, aquestes 10 diputades vagin sobretot per les militants incansables, per les anticapitalistes de sempre. La victòria del feminisme, la victòria de la unitat popular i la victòria de l'anticapitalisme marca que aquests resultats han de tindre conseqüències jurídiques i polítiques immediates. O dit d'una altra manera, que a partir de demà mateix la legalitat espanyola pot i ha de ser desobeïda per la sobirania catalana en totes aquelles lleis que vagin en contra de les classes populars del nostre país. La sobirania catalana desobeirà totes les lleis espanyoles que vagin en contra nostra.